Mi teoría, desarrollada durante los años de mi práctica clínica y mi observación, es la siguiente. Tu salud depende de lo bien que mantengas, en lugar de agotar, las enzimas madre de tu cuerpo. Uso el término enzimas madre para nombrar a estos catalizadores, dado que son, pienso, enzimas no especializadas que dan origen a más de 5.000 enzimas especializadas que desempeñan diferentes actividades en el cuerpo humano. También las llamo enzimas prodigiosas, porque desempeñan un papel fundamental en la capacidad de curación del cuerpo. Hola, avui us volia parlar no de literatura, sinó d'aquest llibre que és un llibre de dieta. Es diu La enzima prodigiosa i és del metge japonès Hiromi Shinya, que és cirurgià i doctor en colonoscòpia i també és el metge de la família reial nipona. Aquest llibre, que és un llibre que està ara de moda, perquè és un llibre una miqueta polèmic i que tothom en parla, ens parla una mica de com mantenir una bona salut i una bona nutrició, i fins aquí tot correcte, fins que topem amb la polèmica. Quina és la polèmica? Doncs la polèmica és que aquest metge ens parla o afirma suposicions que segons qui troba que no són suficientment científiques, com afirmar que seguint aquesta dieta podem curar-nos de determinades malalties com podria ser el càncer, o que les enzimes amb les quals està basada aquesta dieta les hem de protegir i provenen d'una enzima mare que científicament no existeix i aquestes enzimes serveixen per evitar o per combatir els radicals lliures. I per això ens trobem sobretot amb un llibre que per molts és un llibre o és una dieta que podríem dir o titllar de dieta miraculosa. Crec que davant d'aquests llibres hem de relativitzar una mica i adaptar la informació que ens dona al nostre benefici personal i veure què és el que pot ser beneficiós pel nostre cos. El doctor ens parla que ens hem d'alimentar amb aliments el més naturals possibles i això ens fa pensar en els beneficis de l'agricultura ecològica i també ens parla que hem de tenir uns hàbits saludables, com pot ser fer exercici moderat o beure molta aigua, alimentar-nos a base de cereals, de fruita, de més peix en comptes de carn, i tot això no és que sigui no, perquè hi ha molts metges que ja fa temps que ens ho diuen, i fins aquí em sembla tot correcte, però el que em sembla que és on està més la polèmica és en què el doctor desaconsella el consum d'olis i de làctics, i en aquest cas jo crec que això aquí penso que el millor seria alimentar-nos amb el que seria una dieta mediterrània, que jo crec que per aquí anirem tots per bon camí, i el que penso és que hauríeu de llegir i opinar vosaltres mateixos què penseu d'aquest llibre, que en realitat és bastant polèmic per aquest aspecte.